Necessitem no només resistir, necessitem començar a desafiar. En aquests moments són moments en els quals hem d'intentar deixar de banda allò que ens separa, oblidar allò que en el passat ens ha mantingut desunits i començar a prioritzar i començar a afirmar i començar a pensar què és allò que ens uneix a tots i totes. Ho haveu vist, tots, no? Ho haveu vist! No es tracta de buscar receptes en el nostre passat proper per formar un govern més a l'esquerra, una coalició més a l'esquerra, una alternativa parlamentària més a l'esquerra. Amb això podrem millorar la situació, però no podrem transformar-la radicalment. És per això que el que ens fa falta en aquests moments és obrir un procés constituent. Ho haveu vist, tots, no? Ho haveu vist! Sinó que també són una majoria els que pensen que la democràcia no és un artefacte controlat pels mercats financers, que la democràcia no és una retòrica, que la democràcia no és votar una cosa i que facin una altra, que la democràcia no és votar contra nosaltres mateixos, sinó que la democràcia és un dret del poble, pel poble i només mitjançant el poble. Ho haveu vist, tots, no? Ho haveu vist! La mare te'n va venir!